Doncs ara, després d'haver escoltat aquesta cançó, passam a parlar amb Rosa Fiol. Ella és la coordinadora d'una de les organitzacions que han duit a terme un projecte per una vaga d'estudiants dia 9 de març sota el lema Unides construïm sobirania educativa. Bon dia, Rosa. Bon dia. Ens podries contar una mica sobre aquesta manifestació que dureu a terme la setmana que ve? Sí, clar. O sigui, els sindicats, el CPC, Sindicat d'Estudiants d'Espiós Catalans, enguany érem conscients que era un any una mica més complicat que els altres perquè s'estava començant a posar en pràctica un dels efectes més importants de la llei LONCE, que són les revàlides, que després d'un parell de manifestacions anteriors s'han aturat, però que segueixen en peu per als anys següents. Sí. I que és una llei que vol retallar els coneixements de les branques artístiques, plàstiques, tant musicals o humanístiques, i com d'altres, i que també centralitza molt l'educació en l'estat espanyol, deixant el marge de decisió els continguts de les comunitats autònomes. Convocam aquesta vaga també amb altres sindicats d'estudiants, com són la FAE, que és Front Anticapitalista Estudiantil, sí. I UC, Unió Sindical d'Estudiants, que són un nou sindicats que han sorgit després d'aquests anys de tanta agitació i atacs a l'educació pública. I nosaltres considerem que l'educació ha de permetre el desenvolupament de les persones, no? I ha de ser un element cohesionador de la societat. I per això, ja que enguany a CPC ha guanyat molta força, tenim presència avui de centres de secundària a part de res dels països, però això res. Bàsicament demanam l'augment de pressupostos per l'educació pública per dur a terme així com toca ser una educació de qualitat, que per nosaltres seran d'educació de qualitat que permet desenvolupar les capacitats i potencialitats de cada alumne al màxim, per tenir unes instal·lacions en condicions, ja que molts instituts tenen molt de barracons a les illes i no tenen les instal·lacions apropiades per donar classes així com toca. Després, l'aportació d'un material bàsic necessari perquè no hi hagi distincions econòmiques de gent que no pot assumir els costos de comprar llibres o altres materials, la reducció de ràtios perquè dins una aula de 35 alumnes o més per un sol professor és impossible donar l'atenció necessària a cada alumne i dificulta molt la interactuació i el diàleg entre els professors i l'alumnat. I també demanam que a principi del curs ja estiguin assignats professors substituts per a professors que són de baixa, ja que tenir un professor de baixa i estar 2 setmanes fora professor dificulta molt i retrasa molt l'assignatura durant el curs. Clar, sobretot com? T'anava a dir sobretot en alumnes de segon de batxiller que han d'anar a fer aquestes proves d'accés, clar. Exacte, o sigui, estar 2 setmanes sense professor o una assignatura, doncs, dificulta molt l'aprenentatge. I també demanar més carreres universitàries de formació, ja que, a l'UIP se n'han augmentat un parell, però quasi tots els estudiants de les illes han d'anar fora a estudiar i això fa que perdem un gran potencial de creador per la comunitat i molts també perden l'oportunitat d'estudiar el que volen per causes econòmiques, per no poder assumir els costos de viure a l'exterior. I això és un problema. Sí, totalment d'acord. Aleshores, aquesta vaga que convocau és sobretot en l'àmbit de secundària, no? Sí, exacte. O sigui, com que la LONCE afecta bàsicament a secundària, com ja fa 2 anys, crec que l'any passat, se va començar a implantar, no?, en la secundària i batxiller LONCE, com ja dius, retallant molt en matèries artístiques i humanístiques i fent que l'educació se basi més en una formació teòrica i menys pràctica que no es desenvolupa ni l'element crític de l'alumnat per poder viure en aquesta societat. I SWIP, que teníem també un nucli ja, ha optat més per apostes cap a altres alternatives, com entrar dins la candidatura del Consell d'Estudiants i el claustre d'assemblees d'estudiants i actes que elevin la consciència de classe com a estudiants. Molt bé. Aleshores, ara si mos fas un recordatori, mos veiem dia 9 de març, a on, a quina hora? Dia 9 de març, a plaça Tu, per les 12,
demanar màxima assistència, que tothom sortint al carrer a cridar. Molta difusió. Sí, difusió a tope, com pugueu, convocar la vaga en els vostres instituts, i no vos quedeu a vostra, perquè així no aconseguirem mai una educació així com toca. Perfecte. I del dia 9 de març a les 12 a la plaça d'Estup, Unides construïm sobirania educativa. Exacte. Molt bé, moltes gràcies. Supos que serem tots allà donant suport. I bé, molt d'ànims.